Bon dia, bona hora, bona tarda, bona nit. Benvinguts i benvingudes a No passa res, el programa d'entrevistes en català que és com les epidèmies, els pantalons acampanats o les revolucions. Per molt que sembli que estigui mort, sempre acaba tornant. I quin gust, quin plaer, quina satisfacció la meva poder-ho fer si és per estar acompanyat del conjunt de convidats i convidades que ho faran aquesta temporada. Avui, amb nosaltres, l'actriu, poeta, dramaturga i activista Juana Dolores. Comencem. Benvinguda, Juana, moltes gràcies per ser aquí. Gràcies a tu per convidar-me. Per cert, una cosa, Juana o Joana? Perquè m'ha arribat que en alguns cercles algú et diu Joana. Aviam, jo em dic Juana Dolores i em diuen Juana. Sí que és cert que, quatre pijos que hagi conegut al llarg de la meva vida que potser els hi feia pànic pronunciar la J, m'han dit Joana i a mi m'és igual. Però el del nom és curiós perquè és que a mi me'l van catalanitzar als 14 anys. En el moment en què jo començo a tenir cert contacte amb gent catalanoparlant, fins aleshores no n'havia tingut, me'l catalanitzen i jo ho assumeixo, i ho accepto. I ho faig per complexa, saps? A més, vull dir, no ho faig de manera lliure. Jo me llamo Juana, que és com me puso mi madre lo que sale en el DNI. Pues te llamas Juana, Juana te llamaremos. Sí. Abans de començar a preguntar-te, a entrar en matèria, m'agradaria imaginar-me què feia la Juana de petita. Quina mena de nena era, si era una nena contenta, si era una nena molt repel·lent, si era... Com eres de petita? Pues una nena normal, la veritat, treia bones notes al col·le, era molt moguda, això sí, potser no a la classe, però sí que m'agradava molt que em cravés i fer tonteries i era divertida, però una nena molt normal, la veritat, molt normal. I quan es comença a desenvolupar en tu aquest sentiment, bueno, en parlarem, però múltiple entre lo artístic, lo polític, no? Inclús lo filosòfic, tens algun record, allò d'infantesa, d'alguna cosa que et cridés l'atenció? Sempre m'ha agradat llegir. Aleshores, jo crec que a partir de llegir, doncs, arribes a certes qüestions, no? A la qüestió de l'art, a la qüestió de la política, a la qüestió de la filosofia, a qualsevol qüestió. Però va ser mitjançant la lectura. La política, en relació a la consciència de classe, sí que va ser, doncs, a través de la pròpia vivència, no? Que vivia a casa meva, amb la meva família, però crec que totes les inquietuds que ara potser es consoliden en la meva persona són fruit de la lectura. I qui t'indueix a la lectura? Els meus pares no han llegit mai, però sí que em van inculcar des de molt petita que l'escola era un lloc important on aprendria coses i ells mateixos em van fomentar el gust per la lectura, la veritat. Creus que ara continua aquest sentiment aspiracional de la lectura i l'educació com a capacitat per projectar-te cap a un futur millor? Aviam, no sé si la lectura en aquest sentit té un paper gaire important en l'aspiració. És a dir, vivim en una societat capitalista i per tant tothom aspira a tenir una vida millor i a progressar. Però per altra banda, jo crec que és evident que la gent, per molt que llegeixi més, potser llegeix pitjor que mai, saps? O sigui, jo sí que noto que hi ha un procés d'analfabetització increïble des de fa dècades i que té molt a veure amb la derrota del moviment obrer. Per tant, no sé si faria una relació molt directa amb la lectura i l'aspiracionisme, dejando a un lado tot el que és l'elit que se vanagloria de la lectura, de la literatura, des d'una perspectiva elitista, però no penso en ells quan penso en la lectura i en la literatura. No, clar, jo pensava perquè, no sé si potser en els 70 o en els 80 hi havia una mica la idea aspiracional de l'ascensor social, que a través d'esforç, educació, no s'hi podia arribar, i no sé si ara hi ha una certa percepció social que aquest mecanisme s'ha trencat, no? Que no et salvarà l'educació, sinó només el vincle, sigui el nepotisme o sigui el contacte amb les elits. No sé si... Bueno, però l'educació era una educació relativa, no? Perquè era aspirar a tenir una feina liberal, no? Metge, advocat o administrador d'empreses, no? O psicologia, però ningú pensava que potser, jo què sé, que els pobres podien arribar a estudiar art i millorar la seva condició de vida. Normalment no és així. Però sí, jo crec que encara que el somni
de l'estat del benestar s'hagi trencat i que les classes mitjanes està claríssim que s'estan proletaritzant i que la gent en general ens estem empobrint. Tot i així, segueix un sentiment aspiracional profund, que és el que crea frustració, depressió, ansietat i tristesa a la gent en general al veure que per molt que s'esforcin, per molt que estudiïn, per molt que, no sé, que facis el que creguis que s'ha de fer, és molt difícil sortir de la pobresa. Una de les coses, o segurament és la raó principal per la qual m'interesses molt com a personatge, és que si ens imaginem un triangle, bueno, hem comentat, no? Equilàter, però pot ser qualsevol triangle, no? En política, filosofia i art, és molt complicat trobar gent amb un cert talent que sigui capaç de participar dels tres discursos de manera simultània. I crec que el teu cas és un d'aquests casos, no? Quina d'aquestes tres arestes et motiva? D'on surt la teva pulsió? És més política? És més literària? Hi ha un equilibri entre les tres? Per mi és indestriable. Crec que els artistes i els intel·lectuals tenen una certa sensibilitat desenvolupada, que és un tipus d'intel·ligència particular, i això ens dona moltes possibilitats de fer moltes coses, però també deures. I un d'ells és, doncs, de la mateixa manera que podem inventar imatges, inventar històries, també tenim el deure d'assenyalar les que són falses i les que són nocives per la gent. Per mi no es pot separar una posició estètica d'una posició política, perquè són recíproques, no? Sí, però és a dir, tu dius això, però és difícil trobar, és a dir, els artistes, per molt que la reflexió política pugui estar implícita, no participen en textos més llargs, més de pensament, no? Vull dir, acostuma a ser una cosa que, per alguns motius, que els desconec, no es troben de la mà, llavors. Jo crec que és conseqüència de la despolitització generalitzada. O sigui, és cert que els artistes són particularment un àmbit de gent molt despolititzada, contra tot pronòstic, perquè a més l'art s'ha desplegat en tot el seu esplendor en aquells moments on la lluita de classe estava més forta i més, com dir-ho, efervescent, es diu així. I per altra banda, també els artistes cada vegada són més empresaris que una altra cosa. I no ho dic com si jo no ho fos, perquè jo cada vegada m'adono que l'entramat que es crea al meu voltant té molt més a veure amb una infraestructura empresarial a la que no he llegado ni de lejos, però és el que m'adono, no? Que hi ha una espècie de companyia artística contracultural, outsider i tal i qual. Però bueno, crec que els artistes estan despolititzats com qualsevol altre sector de la societat i que cada vegada anem més en aquesta línia, en la línia de que el dolor aliè et sigui completament igual, saps? I tu creus que això és part d'un discurs contemporani, no? O sigui, que s'ha anat perdent aquesta essència, clar, si pensem segurament en dècades anteriors. Sí, clar, sobretot amb la derrota del moviment obrer, o sigui, el postmodernisme és el rei del relativisme, no? O sigui, escoltaba a la Rosalía dient en un mundo que es imperfecto, en un mundo donde nada se sabe si es verdad o es mentira, donde no es el mundo de la fe, quiero insistir en que cada uno busque su fe, la que sea, su verdad, la que sea no vale, saps? O sigui, aquesta espècie de relativisme és el que ens ha fet això, ser una massa totalment despolititzada, sense cap tipus d'agència sobre la seva vida, sobre les seves vides, i comportar-te per inèrcia. Jo, com a artista, em sento molt lliure. I, per tant, amb consciència de classe, em sento encara molt més lliure, estic desperta. Crec que és això el que em diferencia, saps? Si em diferencia alguna cosa és que estic desperta, estic conscient, sé en el món en el que visc, i no faig veure com si no, perquè després també hi ha gent desperta que fa com si no. Jo no puc viure així. Et preguntaré per la Rosalía, però abans deixa'm anar
el teu primer poemari, l'any 2020, publiques Bijuteria, que el tenim aquí, el Premi Narcís Oller. És un poemari on hi ha una reivindicació proletària d'allò vell i allò glamurós, no? I et volia preguntar si li falta glamour a l'esquerra. Jo no sé si Bijuteria és una reivindicació del glamour i de la bellesa proletària. Ja m'hagués agradat que hagués estat així, però entenc per què es llegeix així, perquè és com estrany llegir poesia polititzada que sigui bonica o que tingui una aspiració estètica, més enllà de ser pamfletària i de ser reiterativa, etc. O sigui, l'esquerra a mi no m'interessa. No sé si és glamurosa, si no és glamurosa, està clar que no ho és, però no sé si l'esquerra ha de ser glamurosa. Saps què et vull dir? Bueno, no, això és la... La dreta tampoc ho és. No, però bueno, més que l'esquerra, potser és la sensació que el món de l'art i el món de l'estètica està hegemonitzat per una classe més elitista. Sí, per la burgesia. Per la burgesia, llavors. No sé, potser he llegit malament el poemari, però la sensació és que hi ha un afany de reivindicar des d'una posició no hegemònica conceptes tradicionalment hegemonitzats per la burgesia, per les classes dominants. Llavors, preguntava pel rol de l'estètica dintre de les classes proletàries. Clar, és que el que passa és que la classe treballadora, el proletariat, està totalment desmobilitzat, desfragmentat, amb les seves múltiples diversitats estan enfrontades entre elles. Aleshores, clar, parlar de la bellesa o de l'estètica des d'un sentit proletari, quan el proletariat no s'ha constituït encara com a subjecte revolucionari, com a subjecte polític, per mi és estrany. Ara bé, tots aquests discursos de tenemos derecho a la belleza per part de l'esquerra, una esquerra que, insisteixo, no té res de revolucionària, és una esquerra que està dintre de la mateixa lògica del capital. Són esquerres socialdemòcrates i fins i tot això seria gairebé un piropo a algunes esquerres. Parles del llibre del Juan Evaristo Bosch, per exemple. Bueno, però no, molt abans. O sigui, el dret a la bellesa va ser l'eslògan d'unes jornades que es van fer fa 2 o 3 anys organitzades per la CUP, on anava a parlar entre diferents ponents el Carlos Fernández Líria. O sigui, que és com un mantra, no?, que l'esquerra independentista també ha volgut moure a Catalunya. No sé, quina bellesa. Jo no vull la bellesa de la burgesia. Per què la meva mare no va al teatre? Perquè no és la seva cultura. Saps? O sigui, jo no estic en una posició de que la cultura s'ha de blindar, la cultura s'ha de defensar com a dret universal, l'esquerra ha de ser mirada en qüestions estètiques. No sé qué es la estética. La Laura Vega copiándonos los aros a todas las chonis del Baix Llobregat cuando a ella no se la ha visto coger una fregona, por ahí. Y de cop i volta, pum, hasta allà. No, això no és estètica. No sé el que és, no sé què serà fins que la classe treballadora es constitueixi com a subjecte polític. Ara bé, què ens passa als comunistes per no apropar-nos a l'art sense por? Això és una altra pregunta que és la que a mi m'interessa perquè fa referència a la meva gent, no? Tinc una pregunta. Què us passa als comunistes per apropar-vos a l'art amb por? Bueno, jo crec que la sensibilitat com l'esperit crític s'han de treballar i s'han de desenvolupar. I entenc que l'esperit crític sigui prioritari a desenvolupar en relació a la sensibilitat, tot i que per mi no hi ha gaire distinció. Y bueno, també, clar, amb tota la classe treballadora desmobilitzada, pues tampoco tenemos mucha oportunidad d'oferir les millors obres artístiques, però sí que crec que hi ha un gran complex des de perspectives comunistes en relació a l'art i la bellesa. No és prioritari, bueno, no és prioritari, però aquells buits estètics que són els que estan vinculats amb una certa espiritualitat que avui en dia, tenint curros d'absoluta merda, potser hi ha gent que en necessita, potser la gent necessita respostes o alguna cosa a la que aferrar-se per sobreviure al seu dia a dia. Les postures comunistes revolucionàries no estan arribant a fer gaire feina en aquest sentit. No tinc cap dubte que ho faran, no? Però sí que crec que hem de fer un gran plantejament, perquè és que si no tenim tot un discurs reaccionari que s'imposa, sigui volgudament o no sigui volgudament, saps? Bueno, no sé. L'any 2021 vaig anar al teatre Antic de Barcelona a veure Massa Diva per un moviment assembleari.
M'agrada moltíssim i crec que tens una potència escènica brutal. I la pregunta que et tinc és què sents tu damunt d'un escenari? És una bona pregunta que no m'han fet mai. No sempre sento el mateix. A mi m'ha costat molt acceptar que em guanyo la vida fent d'artista. Perquè no vinc d'un ambient empresarial on la gent crea coses o gestiona coses o organitza coses, saps? I durant aquella època doncs, sentia més ansietat que una altra cosa. No vaig disfrutar gaire. O sigui, m'ho prenia com una feina. Em va passar un camió per sobre perquè va ser una obra que va sonar molt, de la qual es va escriure molt i se'n va parlar molt, però malauradament, la veritat, no vaig gaudir molt. Sentia por i ansietat i poca cosa més. Després, amb la meva segona peça, amb Hit Me Fan Pretty, que és indubtablement molt millor que la primera, en text, en dramatúrgia escènica, no va tenir aquella acollida perquè, òbviament, anava acompanyada de tota una crítica al món professional del teatre i se'm va castigar per l'èxit acumulat en la primera, no? Ara què sento damunt d'un escenari? Doncs la veritat és que sento tranquil·litat. A mi m'agrada compartir les coses. Aleshores, per mi, quan faig teatre és compartir alguna cosa. Clar, però és una posició en la que comparteixes alguna cosa de forma unidireccional, no? Sí. Llavors, què sents en la mirada de l'altre, no? No m'ho pregunto gaire. No ho sé. No sé què pensa l'altre. Van al teatre, no? No, què penses tu, clar. O què t'atrau de... Si és que t'atrau, o potser, Sí. no sé, potser hi ha un goig una mica estrany, o sigui... No, sí, sé. m'encanta. O sigui, si ho vaig passar malament en el seu moment, no va ser responsabilitat meva, en cap cas. No sé, m'agrada el fet de dir paraula, saps? O d'ensenyar coses. I el teatre també és una disciplina artística que em permet fer moltes coses. Em permet fer vídeo, em permet fer performance, em permet escriure per dir el text al teatre, em permet pensar l'atrezzo, em permet pensar el vestuari. És com la disciplina de l'art total, saps? Aleshores, ho disfruto. No sé, l'escenari és un lloc on puc fer el que vulgui, saps? De la mateixa manera que quan et fan una entrevista és raro. Quan et fan una entrevista sempre estàs dissociat. O sigui, la persona entrevistada sempre és un espècimen raro en la societat. L'entrevistador també, però sí. Però quan faig teatre és diferent, saps? Perquè també hi ha un pacte que fas amb el públic, no? Estàs al teatre i la gent ve a veure't, a escoltar-te i ja està. Però sí, m'agrada molt fer teatre, la veritat. Anava a parlar d'això que l'any 2023 publiques I si una nació desfilant per una catifa vermella d'Edicions Poncianes, sí. A part amb col·laboració de la Rosa Terrats, que hi ha unes imatges precioses, recomano el llibre a tothom, on invoques, no? On conjures, no? L'ideal d'una nació per venir, no? Una nació contraposada, diguem-ne, a la nació contemporània, és a dir, no? Patriarcal, segurament dominada per un concepte fort de propietat liberal, etc. T'ho pregunto com a marxista o com a comunista, en el sentit que s'assumeix una certa prevalença d'allò material per allò discursiu o simbòlic. Quin creus que és el rol que ha de jugar la ficció, no? en la constitució d'imaginaris, de nous imaginaris? Total, o sigui, ha de tenir una funció total. L'art és l'eina per imaginar la revolució i sense imaginar la revolució no s'aconseguirà hegemonia. Això és el que jo crec que com a comunistes hem de començar a entendre. L'hegemonia va més enllà de les xarxes socials, l'hegemonia va més enllà d'una certa estètica, l'hegemonia va més enllà d'uns certs discursos, en un context on la burgesia domina l'hegemonia, absolutament. I jo crec que l'art, la literatura, són imprescindibles per construir aquesta possibilitat d'imaginar, perquè és que, de fet, el principal enemic de la imaginació és el capitalisme. Sense imaginar no arribarem a organitzar la revolució. I l'altra cosa que et volia preguntar és si la nació és per tu la unitat no sé, demogràfica o la institució a imaginar-se, no? En un futur. Ho dic pensant
en un context global, no? En un context on segurament no operen els mateixos mecanismes que al segle XIX. A mi La Nació m'interessa com a ficció, perquè no és una altra cosa una nació. I perquè també a vegades tinc la sensació que quan es defineix una nació, disculpa, la definim pel que pateix. I faig el símil amb les dones. Jo no sóc dona perquè pateixi discriminació, sexisme, masclisme... No, jo sóc dona perquè vull. Perquè ho decideixo, perquè ho vaig decidir i perquè ho segueixo decidint i ja està. Com qualsevol altra persona pot decidir ser home o ser dona. Amb La Nació passa una cosa similar. Jo soc catalana perquè vull. Ni perquè treballo a Catalunya, ni perquè he nascut a Catalunya, ni res d'això. Soc catalana perquè decideixo ser catalana per desig. Ara bé, a mi el que m'interessa com a figura que aglutina un cert poder revolucionari és la classe, no la nació. I menys ara, no? Perquè ara la nació té una connotació, bueno, sempre l'ha tinguda, interclassista totalment. I per tant, em sento molt allunyada dels postulats nacionalistes contemporanis i històrics. Per molt que en algun moment sí que m'hagués alineat amb el nacionalisme revolucionari, però el que tinc molt clar és que sota el capitalisme exercir el dret a l'autodeterminació és impossible. Per tant, em sembla més urgent imaginar-nos i, per tant, constituir-nos com a classe treballadora, que com a nació. Ara sí, saltem al tema de la Rosalia, perquè vas escriure un article crític. Rosalia i el seu complexe de Déu. Sí, no? Abans que hi hagués tant soroll, vaig dir al públic ara, amb la primera entrevista que va fer a Radio Noia, de Primavera Sound, i ja m'oblidava perquè sabia tot el que vindria després i em feia una mandra. No, va ser ràpida en publicar-lo i un text llarg i elaborat. No? Sí. Feia 2 anys i mig que no escrivia res que fos un article. Ah, sí, eh? Sí, feia molt. Sí. I què tal aquest retrobament amb... Bé, la veritat, tinc ganes d'escriure més, sí. Bàsicament, i també, òbviament, corregeix-me, no? Però el que vens a criticar-li a la Rosalia, mentre que dius que has escoltat la seva música, no? I que musicalment et pot agradar, és bàsicament una despolitització estratègica en el seu discurs, no? Per tal de enfortir o prioritzar la seva estructura econòmica per davant de el seu art. No? Arrel d'aquest article va passar un fenomen força curiós, que és que es va compartir en un grup de WhatsApp d'amics meus, vale. I tothom el va llegir i tothom el va comentar. Llavors, m'agradaria llegir-te un comentari. Vale. N'hi ha diversos, i alguns criticant, alguns altres no criticant, sinó lloant el que dius. Però bueno, he seleccionat aquest, que diu: a mí lo que me molesta de la Juana, y está bastante en boga hoy en día, es la crítica a las personas que están en tu bando. Más allá de las economías distintas que manejan la Juana y la Rosalía, que no son el problema, el silencio o la no piulada explícita en temas políticos no te convierten en el enemigo. La Vasallo creo que acertó mucho al decir que no iba a criticar nunca más a una feminista por muy alejada que esté de ella sobre el pensamiento feminista. ¿Vale? Creo, que esa fiereza que tiene la Juana nos sirva a todos para abrir el círculo y caber todos y todas, ¿no? Y que esa energía se use mejor para no herir a los que pudieran sentirse involucrados. Llavors, la primera pregunta. Per tu la Rosalia està, diguem-ne, més enllà del mur? És a dir, és un antagonista? És algú amb qui no hi ha possibilitat de retorn i per tant s'ha d'imaginar, no? Com no crec que sigui un antagonista. O sigui, jo què sé, Rosalia és una superestrella internacional. Jo quan escric aquell article o aquell tipus d'articles no va en contra de Rosalia. Intento posar paraules i ordre al que la gent pensa. Jo estic convençuda que no tothom... És a dir, la gent pensa coses diferents. La gent pensa coses diferents, però és que ningú endreça i exposa i publica aquells pensaments que corresponen a un sector de la població que pensa que hi ha una sospita flagrant en el personatge de Rosalia. A mi m'encanta la seva música,
i ho deia en l'article, té una sensibilitat i una intel·ligència increïble, però precisament per això, saps? O sigui, precisament crec que és més interessant retar-la y no acceptar el seu discurs de yo he venido a este mundo porque tengo una misión para cantar. Bueno, pues si tu misión es la de cantar, mi misión es sentarme aquí y decir que eres una falsa i que eres una hipòcrita. I més amb tot el tema de l'espiritualitat, saps? Perquè, o sigui, és que, no sé, també jo crec que la Rosalia s'aprofita, inconscientment o conscientment, d'aquest procés d'analfabetització que estem patint des de fa dècades que t'he mencionat abans. O sigui, la gent no té cap mena de criteri, la gent no té cap mena de sensibilitat ni d'esperit crític i es menja tot el que li venen. El disc últim de la Rosalia és bonic, però no ha fet res que no hagi fet Maria Arnal abans. Saps? O sigui, aquest últim disc, sense el primer disc gros, que ara no recordo com es deia, no sé quantos corazones, no sé què, no sé quantos, de la Maria Arnal, què seria? Què passa? Que perquè Maria Arnal no és una artista que ha entrat en el reggaeton o en els ritmes llatins en el moment que eren el mecanisme que t'impulsava més enllà de l'estat espanyol, no existeix. O sigui, em sembla hipòcrita i em sembla ignorant. I després també és que el relativisme de la Rosalia no es pot acceptar perquè dona peu a discursos d'extrema dreta, dona peu a l'auge reaccionari. I és així, o sigui, estem veient a Bebetrix fent vídeos disfressada de tradwife, però és que Rosalia està reproduint això. Va portar un bizcocho al Broncano, diu que té moltes ganes d'aprendre receptes noves. Bueno, cuando habla de celibato voluntario, lo bueno es que todas mis amigas moras la odian a Rosalía, entonces eso significa que algo tengo razón, saps? No sé, em sembla d'una hipocresia absoluta també com aquest posat de soc propera, soc cute, soc amable... No, tia, o sigui, dedica't a fer música en comptes d'activar, de participar activament en el mercat de l'habitatge i en fer de l'habitatge un negoci, que és la crisi més flagrant que estem vivint avui en dia. Va més enllà de que sigui una figura antagonista, si és Rosalia, si és no sé què, al final aquell article té una funció agitativa, té una funció de crear consciència i té una funció de batalla cultural que no pretén que sigui llegit per Rosalia, sinó per la gent que escolta Rosalia i per la gent que sospita d'aquest personatge de la mateixa manera que ho puc fer jo. Clar, aquí la qüestió és a dir, la Rosalia és una artista pop, en el sentit d'artista de masses, no? Què se'ls pot exigir als artistes? Perquè sí que hi ha un trade-off, és a dir, saben que si parlen perden popularitat, jo crec que això ho descrius en l'article i més o menys tothom pot arribar a estar d'acord, no? Però què se'ls pot... Perquè, i perdó, i cito, com dius, el 2019 va fer un tuit, no? Fuckbox, no? I que no és suficient amb això. Bueno, no és que no sigui suficient, és que és anecdòtic, no? Sense més. No, o sigui, jo pensava fins quan o què se li pot exigir a lo pop, però bé, ja ho exigeixes el que exigeixes. Jo no li exigeixo res perquè també entenc que és un món tan hostil en el que es troba, però també penso, per altra banda, que és una tia de Barcelona que si se abandera de tener amigas en Barcelona y de regodearse en cómo piensa, però clar, si les seves amigues són Carlota Guerrero, que és una gran pija artista, que jo no és que sigui una gran defensora de la propietat intel·lectual, però sí de l'autoria, que es dedica a plagiar, directament a plagiar artistes catalanes que no tenen cap mena de mediatització ni de recurs. Si aquestes són les amigues de la Rosalia, pues què vamos a esperar, no? O sigui, jo a la Rosalia no la interpel·lo, insisteixo, ni li exigeixo res, sí que la critico, però amb una funció, no la critico per criticar, la critico perquè em llegeixin aquells que puguin trobar alguna mica de coherència, de veritat, en les meves paraules. I insisteixo en posar ordre, un sentiment que existeix, perquè al final tot el periodisme està parlant de Rosalia i l'estan deixant pels núvols, però és simplemente por interés propio de porque ahora se habla de Rosalia, voy a escribir un artículo sobre Rosalia y va a ser muy leído. Però la gent no és tonta, per molt que el capitalismo nos esté obligando a ser cada vez más analfabetos. La gent no és tonta. La gent no és tonta, la gent si li expliques les coses ho entén, saps? El missatge del teu amic, no sé, és que jo el del discurs cures fa molt de temps que estoy desapegada. Tampoc crec que, vamos, faci gran mal a la Rosalia, no crec que ni que sàpiga de la meva ínfima existència.
Bueno, qui sap, no sé, potser li arriba aquest tall. No ho sé, doncs si li arribés i fos intel·ligent i sensible com jo penso que és, recapacitaria, perquè ara mateix està responent respecte a la polèmica amb el dissenyador aquell de mallorquí, com culpant-lo d'avergonyir-la i que quin sentit té avergonyir-se els artistes els uns als altres en relació... Hòstia, penya, un moment. Ens han matxacat durant tota l'escola que va existir una cosa que es diu Holocaust i que això no podia tornar a existir. I ha tornat a passar. I ha tornat a passar, a més, a Palestina, que no es pot entendre el genocidi del seu poble sense un increment islamofòbic a tot Occident. O sigui, més a veure amb l'espiritualitat no pot tenir. No és qualsevol cosa. O sigui, no és qualsevol cosa i quan passin anys, com va passar en el seu moment, pues, hi haurà gent que dirà que estava en un bàndol quan mai va ser-hi, ¿no? Y esta cosa de, no, es que mi misión es hacer música en el mundo. A ver, por favor, un momento, ¿podemos centrarnos? Perquè és que, no sé, o sigui, jo també sóc una gran defensora de la passió, no com alguna cosa en contradicció a la raó, però és que vivim en el món al revés. O sigui, jo no entenc com la gent pot comprar un discurs d'una tia que és multimilionària, que s'asseu a una cadira i diu que ha sido bendecida por Dios y que su misión es hacer música y que con eso ya está salvada de cualquier mal y no tiene por qué posicionarse en contra de un genocidio. O sigui, és que no estic sent ni pamfletària, ni tan sols, saps? O sigui, no sé, un genocidi que hem pogut veure en directe a través de les nostres pròpies xarxes socials, no sé, em sembla... Sí, que continuem veient, però sí. O sigui, no se li està demanant res a la Rosalía, esto de exigir, no se li està exigiendo nada. Se li està recriminant la seva falta d'humanitat. Entesos. Tanquem carpeta Rosalía. Passem a... Parlem una mica d'independència. Ets independentista? No. Bueno, no ets independentista? No. Molt bé, doncs... Tampoc sóc unionista, o sigui, sóc comunista. Val. Estàs vinculada, fins a un cert punt, o almenys els teus discursos per on t'he anat seguint, a l'esquerra independentista, o ho havies estat? No. Molt bé, fem marxa enrere. Vinc de tradició llibertària. Sí que, òbviament, vaig seguir tot el procés, em vaig organitzar allà on estava, vaig estar a una escola, però dintre d'unes coordenades del nacionalisme revolucionari, com et deia abans, però sempre molt crítica amb el discurs imperant que excloia a la classe treballadora d'una manera totalment aplastant, no? I sí criticava sempre l'aliança amb la petita burgesia i amb la burgesia. Però no sóc independentista. Doncs parlem de... Soc comunista. Ets comunista. Bueno, que no és incompatible una cosa amb l'altra. Bueno, yo creo que tal y como han ido las cosas, creo que sí. O sigui, la CUP que és comunista no és comunista, és socialdemòcrata. O sigui, quina organització hi ha comunista independentista? No n'hi ha cap. Una altra cosa és que com a comunistes estiguem, òbviament, a favor i lluitarem per defensar-lo el dret a l'autodeterminació. És diferent. Sí, però parlem de la política minúscula, que seria la política de partits. Fins ara, perquè totes aquestes coses, des de l'art, ho conceps com polític, i una política que va més enllà de fer un vot, etc. Com veus l'escenari polític català en un moment? Tenim la irrupció, tenim doble extrema dreta, tenim una esquerra a l'esquerra de la socialdemocràcia, que segurament tu consideres socialdemòcrata també, no? Bueno, no és que consideri, és que és així, segons les definicions de l'altre dia, una noia deia, es que yo no estoy de acuerdo con la Juana Dolores de que toda la gente que tiene una tienda sea burguesía. Aviam, noia, perdona, però és que és la definició de burgesia, o sigui, no me l'he inventada jo. Quan jo dic que un partit és socialdemòcrata no és la meva opinió, és la realitat i és la veritat, saps? El que jo crec és que el moviment obrer, en la seva derrota, també va comportar que ens oblidéssim de què era la socialdemocràcia, no? I de cop i volta, a la mínima que veiem un partit polític que té una certa inquietud d'esquerres, nos aferramos a ell. Però bueno, fa temps això, perquè ja hem vist en què ha acabat Podemos, i insisteixo, ja hem vist en què ha acabat la CUP, o sigui, per mi
ni l'esquerra ni la dreta té cap mena de legitimitat. Hi ha alguna cosa com a partit o formació o organització política t'interessi ara mateix? Home, jo crec que és evident que el meu cor pertany al moviment socialista. Aleshores, és l'única organització revolucionària seriosa de tot l'estat espanyol. O sigui, no només a Catalunya, que s'organitza tant a l'Organització Juvenil Socialista com en el Sindicat d'Habitatge Socialista. De la feina que porten anys fent a Euskal Herria és impressionant. Bueno, aquesta és la qüestió, no? Que portem dècades sense el partit de la classe treballadora, sense el partit comunista. I ho hem normalitzat. Jo crec que el que hem de fer els comunistes és anar cap a aquesta direcció, la direcció de la construcció d'un partit comunista de masses. Fa no gaire parlava amb la Cristina Ferrer, membre del Partit Comunista Internacionalista, no? Que va estar exiliada, i ella m'anava explicant la seva història i com anaven rebent decepció rere decepció, no? Diguéssim, des de les notícies de l'estalinisme passant per les notícies de la revolució cultural i tot el que... I li preguntava, bueno, què et fa voler o per què continues creient en que això és possible, no? Te la faig a tu, per què continues creient que després dels errors, els fracassos, les derrotes, no? Té sentit i pot ser possible un projecte emancipatori en clau comunista revolucionari? No és que hi continuï creient, és que com a comunista entenc que la història és dialèctica. Aleshores entenc que hay de todo, ¿no? Hay momentos bajos, momentos altos, però fermament crec que la missió històrica del proletariat és una i no una altra i per tant no podria viure d'una altra manera. Ara estem en un moment de ressaca de la desintegració de la organització de la classe trabajadora, de l'absència d'un enemic sistèmic al capitalisme durant moltes dècades, però jo sóc optimista. O sigui, crec que s'està fent bona feina i crec que en 20 anys, per ser prudent, que mai ho soc, hi haurà un partit comunista de masses organitzat com a mínim a nivell internacional europeu. En 20 anys. Jo en tindré 50 i pico. És a dir, que clarament no creus en aquella frase lacaniana de que la revolució és el retorn al mateix lloc. Paso de Lacan, paso del psicoanálisis, m'encanta el psicoanálisis, però a ver, por favor, és que no sé, pongámonos serios. O sigui, no, clar que no hi crec en això. Quins projectes de futur tens? Què tens entre mans? Tengo todo, de repente. Tinc 3 obres de teatre, una que tanca la trilogia de Juana Dolores Massadia per un moviment assembleari i Hit mi fan pretty la princesa moderna. Tinc una altra obra de teatre en homenatge a Pasolini, molt diferent, a la plasticitat de la trilogia, i estic treballant també en una obra de teatre amb una dramatúrgia convencional catalana, a veure si m'empiezan a considerar dramaturga catalana en este país. Una novel·la, un segon poemari. Ara fa res vam fer la primera edició de Praxis, que és un festival de literatura que hem organitzat. Moltes coses, vull fer cine. Sí, t'agradaria fer cine? Sí, vull fer pel·lícules. De fet, aviam, ja faig peces de vídeo i tal, però m'agradaria fer pel·lícules. I bueno, això sortirà, aquesta entrevista sortirà quan ja s'hagi anunciat, però una de les coses més guais d'aquest any, del 2026, és que el Valentín Roma em comissaria una exposició a la sala Miseracs de la Virreina, i per mi és molt important perquè sí que tinc aquesta sensació de, no sé, de buit absolut i d'ostracisme cap a la meva persona a Catalunya, i jo crec que les coses que faig tenen rellevància històrico-artística, saps? I crec que soc una artista molt castigada en aquest sentit, que entenc que la història ja pondrà les coses en su lugar, però quan em va venir aquesta
proposta per part del Valentín la vaig agrair molt, perquè literalment és que ha sigut l'única persona que ha valorat la meva feina artística. Els altres son como en plan, me reúno con ellos. ¿Quieres seguir haciendo teatro? A ver, tío, o sea, por favor, tengo 34 años, sí, claro que quiero seguir haciendo teatro. Em tracten com si fos una nena petita, saps? Però bueno, moltes coses, no sé, moltes coses. Vull viatjar també, que no ho he volgut fer mai i ara tinc ganes de fer-ho. Doncs escolta, Juana, nosaltres et seguirem en els projectes que vagis fent. Moltíssimes gràcies fins aquí al programa. Moltíssimes gràcies per haver vingut. I moltíssimes gràcies a la Lara, moltíssimes gràcies a tots vosaltres. Si us ha agradat el vídeo, doncs li doneu a like i si no, no, tampoc passa res. Al final, fins la propera.